Bueno, queridos miros, mireu on estem, perquè Reyes, l'associació Solc s'ha traslladat ara, així està la ubicació en Santa Rosa. Sí, estem en Santa Rosa número 2 des de fa molt poquet, des de febrer en concret. I així estem encantats i a peu de carrer. Que ja mereixíeu una cosa guai. Sí, una seu molt xula, adaptada. Està Reyes, està Joan també, així de comando, perquè anem a parlar-vos també, ara vos ensenyarem el tinglao, perquè està molt guapet, la veritat. I Reyes, teniu una setmana cultural i sobretot una visita guiada el 2 de... El 2 de juny tenim una visita guiada per fer una ruta modernista per Alcoi, per els diferents punts d'Alcoi. Mola. I bueno, és una visita guiada que segur que ens sorprendrà i que agradarà molt. Claro, jo animar-vos perquè que la visita vaig a fer-la jo, queridos míos, ladies and gentlemen. Vol dir que ara després us passo informació, teniu que telefonar, és donatiu íntegro per a l'associació, vol dir que tu fas la visita guiada, pagues 10 euros en efectiu, però el 100% és per a l'associació, que és una forma interessant de participar en aquesta visita guiada i a banda de contribuir en l'associació contra el càncer i ajuda a familiars del càncer, vol dir que és una situació que convidem a tots a vindre. I ara per vos posar informació tenim que trucar per telèfon, no? Millor, sí, perquè les places, encara que crec que és al voltant de 20-25, no? Sí. Però sí que és interessant que toquen per telèfon. Dic els telèfons de Solc? Sí, dir-lo i jo us apuntaré totes formes. 96 554 50 53 625 81 76 85. Toma, jo sóc impossible de recordar ni el meu, de milagre. Vale, pues des d'ací, des de la sede de Sol, que ja veu que s'ha quedat una coseta molt guapeta, merecido, queridos, convidar-vos a participar d'eixa visita, recordar-vos que la faré jo, la visita, vale? I bueno, Reyes i Joan, gràcies i molts ànims perquè teniu un projecte guapíssim. Moltes gràcies a vosaltres per participar enguany en esta 15ª Setmana de la Salut, o sigui que ja és una gran trajectòria i comptar en tu és un plaer. Bueno, el plaer i sempre ajudar a tot el que siga perquè, per desgràcia, el càncer és una malaltia que afecta a moltes persones i tant a mi, per suposat, i a altres persones, però que vosaltres lluiteu ahí moltíssim, correcte? Gràcies. Joan, gràcies, queridos. Vos esperem. Adiós.